els sistemes que és la nostra crida. Com que cura, content. Et recomana una actualitzat. Quina és la nostra seguretat? Entre ceres i ulls busquem la pauta en el laberint dels polls. Un camí que sigui cada vegada en cada millora. Busquem aixecar-nos de nou en la claror. La pantalla blava és un recordatori de la fragilitat en aquest món virtual, però també de la